que tenim la primera fila, la fila VIP, la tenim preparada, encara queda una cadira. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis. De res. Molt bé. Avui tenim música, música bona. Tenim moltes coses. S'escolta bé, sí? Sí? Bé, doncs... No sé si s'escolta bé. Que aixequi la mà qui m'estigui escoltant, que fem a l'escola. Que aixequi la mà qui m'està escoltant. Ah, va, escolta. Així de pas, també. Molt bé. Mire, primer de tot, avui hi haurà diverses coses. Jo us vull comentar que avui, des de la fira, de fet, doncs tenim un cançoneret que hem fet, que hi ha 71 cançons. Doncs aquí el tenim aquí a la taula. Una mica doncs, perquè els dies que no hi hagi música en viu, doncs nosaltres mateixos podem tenir una mica una guia de cançons doncs, per anar cantant. A la vegada en falten moltes, però aquí també n'hi ha moltes de molt bàsiques i moltes que no coneixereu. El preu són 7 euros, és preu de cost de copisteria i doncs, per vosaltres, per un regal, pel que vulgueu, en queden 16 ara mateix perquè hem fet una primera edició de 31. I ara n'hem vengut 15 a la fira, ara en queden 16. Molt bé, doncs aquest és el cançoner. Ja el farem anar algun dia que no hi hagi música i ara passo el micro doncs, a la següent intervenció abans de la música, que serà